l'estudi de la població. Som-hi! Bé, quan necessitem estudiar una població, doncs hem de saber diverses coses i la primera és d'elaborar un registre. I per elaborar un registre de la població que n'hi ha en un dret, en un lloc, en un país, en una regió, ens hem d'adreçar a les fonts demogràfiques. Les fonts demogràfiques principals que tenim a Espanya són el cens, el padró municipal i el registre civil. El cens, l'organisme encarregat de fer-ho, de comptabilitzar dades, és l'Institut Nacional d'Estadística. El cens és una enquesta que es fa sobre diversos aspectes culturals, socials, econòmics. El padró municipal es fa diàriament, és diari, s'encarreguen els ajuntaments. És molt important perquè hem de saber exactament quanta població tenim on vivim al municipi, a l'autonomia. I el registre civil s'encarrega el Ministeri de Justícia i és bàsicament un llibret on havies d'anar al jutjat i posar les defuncions en naixements. Ara aquest llibret, el famós llibre de família, no hi és i és digital. Podríem dir que la font més important és el padró municipal i és on diàriament sabem quanta població resideix en qualsevol municipi d'Espanya. Una altra cosa per fer un estudi de la població són els elements d'anàlisi demogràfic. I per analitzar demogràficament una població, el primer que hem de saber és la població total. La població total és una dada bàsica. Però més aviat la població total, per saber com tenim una regió, un territori, ens interessa molt la densitat de població. La densitat de població no és una altra cosa que la població total dividida en 3 quilòmetres quadrats. I aquestes dades són molt importants per saber si són densament poblats o pocs densament poblats. Aquí tenim les ràtios per sobre de 80 habitants a un quilòmetre quadrat és molt. Ens imaginem un quadrat d'un quilòmetre per un quilòmetre, 80 habitants ja és molt. I així successivament fins la menor que serien 10. Ens hem de fixar en la població de l'àrea metropolitana de Barcelona i com és unes densitats altíssimes, de les més altes d'Europa. Barris com a Hospitalet o a Santa Coloma o a Barcelona sobrepassen els 50.000 habitants per quilòmetre quadrat. És una densitat altíssima. Si això ho posem en context autonòmic, aquí tenim el mapa de Catalunya, podeu comprovar que n'hi ha comarques, sobretot del Pirineu o la zona del Pallars, on les densitats són molt baixes, estan per sota dels 10 habitants per quilòmetre quadrat. Un altre indicador que ens interessa per a aquests elements demogràfics és l'estructura per edats. Aquí teniu una piràmide de població, els homes aquí, disculpeu, les dones aquí, i si la dividim per franges d'edats, tenim que la població jove és la que va de 0 a 14, la població adulta de 15 a 64 i els vells més de 65 anys. Un altre element demogràfic és l'estructura per activitat econòmica. Bàsicament trobem dos tipus de població, l'activa i la inactiva. La població activa és aquella que té edat per treballar i vol treballar. En aquest cas, si estan treballant, seria ocupada. En canvi, una persona que té edat per treballar i vol treballar i no pot treballar, està aturada. No està activa perquè no té una feina, però la vol buscar. La població ocupada és aquella que té una feina i rep un sou a canvi de la seva feina. I l'altre gran bloc és la població inactiva. És aquella població que ni té edat o no busca feina. Per exemple, els estudiants, població inactiva. Per exemple, les persones que es dediquen a la llar de la feina, de la casa, població inactiva. Jubilats, els menors de 15 anys, doncs també serien població activa, perquè no tenen edat per treballar. Anem a parlar ara de conceptes bàsics. El primer concepte bàsic quan parlem de població és la natalitat. La natalitat són els naixements que hi ha una població. I per calcular-la tenim la taxa bruta de natalitat, que és aquesta fórmula d'aquí. Naixements dividits entre habitants multiplicats per 1.000, perquè les dades les fem servir en tant per 1.000. També la ràtio per sobre del 30 per 1.000, natalitat molt elevada. Entre el 15 i el 30, mitja. Per sota de 15, baixa. L'altre gran indicador que fem servir és la fecunditat, que és la mitjana de fills que tindrà una dona al llarg de la seva vida fèrtil.
i es fa servir aquesta fórmula, la taxa de fecunditat, que són el número de naixements dividit entre les dones entre 15 i 49 anys multiplicat per 1.000. Un altre indicador de la fecunditat molt important és l'índex de reemplaçament generacional, que ens diu que perquè una població sigui estable, que no perdi ni guanyi, ha de tenir 2 filles per dona. És a dir, que de 10 dones, 9 d'elles tindran 2 fills. I n'hi ha una tercera que tindrà 3. La ràtio ideal seria 2,1. Anem a posar-ho, a visionar-ho en 2 escenaris diferents, Espanya i Senegal. Mireu, a Espanya el 2022 la taxa de natalitat va ser el 7,2 per 1.000, molt per sota del 15. I l'índex de reemplaçament 1,17, un nen, una nena per sota del recomanable. En canvi, a Senegal, taxa de natalitat 32,5 i índex de reemplaçament 4,3. Una barbaritat. Mortalitat. Pot ser millor, sí. Passem aquí després. Vale. La mortalitat és el número de funcions que es produeixen en una població. Tenim diversos indicadors. El principal seria la taxa bruta de mortalitat, que és com la taxa bruta de natalitat, però per mortalitat, en les ràtios que teniu aquí també, la mateixa, per sobre del 30 per 1.000, per sota del 15 per 1.000. I l'altre gran indicador és la taxa de mortalitat infantil, que són les defuncions dels menors d'1 any d'edat. És més fidel la taxa de mortalitat infantil per saber si una regió, si una població, si un estat és desenvolupat que la taxa bruta de mortalitat. Per què? Pot ser que un país sigui envellit, Espanya, i morin molts. En canvi, la taxa de mortalitat infantil és molt minsa, perquè tenim serveis, tenim metges, tenim hospitals. En canvi, pot haver-hi d'altres països que tingui una taxa de mortalitat infantil molt elevada i la taxa de mortalitat més baixa que l'espanyola. I això ens indicaria que aquest segon país està subdesenvolupat. L'altre gran indicador de la mortalitat és el creixement natural vegetatiu, que són els naixements més defuncions, dividit entre el número d'habitants per 100. Clar, aquest creixement natural o vegetatiu no té en compte les migracions. Per tenir present, per saber si aquesta població creix o decreix, haurien de fallir les migracions, i això li diem creixement real. L'altre gran indicador és l'esperança de vida en néixer, és a dir, la mitjana d'anys que podrà viure un nounat en un país. A nivell mundial són 72 anys. Les dones viuen més que els homes, 74,2, i els homes menys, 69,8. És un indicador molt interessant per saber si en aquest país és un país progressat, és un país que no té una economia avançada. I com hem fet abans, en Espanya i Senegal anem a posar-ho. Mireu, a Espanya la taxa bruta de mortalitat és del 9,5 per 1.000. En canvi, la de Senegal és inferior. Però si és que ara anem a mirar la taxa de mortalitat infantil, la sorpresa és que Espanya és el 2,6, és ínfima, és molt, molt, molt petita. En canvi, el Senegal, 48 per 1.000. I si anem a mirar l'esperança de vida, també ens pot sobtar que l'espanyola és de les més altes, és del top 5 dels països on tenim una esperança de vida més elevada, amb gairebé 84 anys. En canvi, al Senegal, només 67 anys.